Elma Bonet, la coral de la UIB, el pianista Andreu Riera i l'actor Antoni Gomila són alguns dels artistes que varen participar ahir en el concert inaugural de la 5a edició del festival Serenates de l'Auba. El nom d'aquest concert no podia ser més encertat, Sons de paraula. I és que a nit passada els assistents a l'Auditori de Manacor gaudiren d'un espectacle únic en què s'interpretaren les peces que el manacorí Antoni Pereda Fons va compondre per musicar els versos que Gabriel Gené Manila va escriure a la seva obra Cançó per a mossèn Alcover, els de Miquel Mestre, el seu text homenatge a Moll, Dictionarium ad Musica i els quatre poemes de Setmana Santa de Blai Bonet. Si tens molt bones sabates, fa més bon caminar. Si tens bones paraules, tens un percentatge molt alt que el resultat sigui bo. Amadors de la llengua catalana. L'actor Toni Gomila hi va posar el seu granet d'arena com a mestre de cerimònies. També tingueren un paper protagonista el pianista Andreu Riera i les veus de la coral de la UIB. Per nosaltres és important cantar Bach, però cantar també Toni Parera, i crec que això és un complement que dona el concepte d'universalitat, que és el que és una universitat. A part d'un gran privilegi i un honor, perquè admiro molt la seva música i com a compositor i com a músic, és a nivell emotiu personal és una satisfacció doble, no solament perquè siguin tots de Manacor, sinó que mos uneix una amistat quasi familiar. Maria del Mar Bonet, el baríton Toni Marsol, el tenor Antoni Aragón o la soprano Maia Planes posaren també les seves veus al servei d'aquest concert inaugural, d'un cicle que des de fa 5 anys organitza l'Associació Cultural de l'artista Joan Riera Ferrari, en què tots els doblers recaptats es destinaran a les entitats Estel de Llevant i Tip Tap.